En aquest vídeo coneixerem els mòduls d'esdeveniments i inscripcions. Tots dos poden ser útils a les entitats per a la gestió d'aquelles accions que requereixin el registre de persones o organitzacions, com ara cursos de formació, assemblees, activitats lúdiques, grups de treball, teràpies, etc. Per començar, accedim al mòdul d'esdeveniments i en crearem un de nou. Un cop accedim a la vista d'edició, trobarem diversos camps per emplenar, dels quals únicament el camp nom serà obligatori. A continuació, descrivim els camps més rellevants. El camp projecte ens permet un vincle amb aquells elements clau de l'organització, com les àrees o serveis que ofereix, i a posteriori facilitarà l'anàlisi de la informació registrada. Al camp tipus podrem especificar de quin tipus d'esdeveniment es tracta. Al menú desplegable trobarem opcions com ara conferència, congrés o curs, però la llista pot ser adaptada a les necessitats de cada organització. Al camp estat podrem fer un seguiment de l'esdeveniment i marcar en quin moment estem. Al camp nombre màxim d'assistents podrem indicar quantes persones o organitzacions poden assistir a l'esdeveniment. El valor indicat serà utilitzat per a l'enviament d'alertes a l'usuari gestor de l'esdeveniment quan s'arribi a un 80% de les places disponibles i també quan s'arribi al 100%. D'aquesta manera, l'usuari gestor pot preveure i prendre les decisions oportunes quan es tanquin les inscripcions. El camp assistents reals és útil perquè les entitats registrin manualment la dada en aquells esdeveniments que no tinguin inscripcions, com pot ser un cicle de conferències d'accés lliure, on en cada conferència podem comptar el nombre d'assistents a la sala i al final del cicle podem fer la suma total. El camp hores totals permet establir la durada efectiva d'un esdeveniment introduint el valor manualment. També hi ha camps on podrem indicar la data d'inici i de finalització de l'esdeveniment. Al camp ubicació podrem indicar on es durà a terme l'esdeveniment, buscant mitjançant la vista emergent les ubicacions registrades ja al CRM o una nova ubicació creada especialment per a aquest esdeveniment. A més dels ja esmentats, també hi ha una sèrie de camps vinculats a una possible gestió econòmica de l'esdeveniment, com el camp pressupost, cost previst, cost real, ingressos previstos o ingressos reals. Un cop tinguem tots els camps que ens interessen emplenats, podrem procedir a adesar. Per la seva banda, una inscripció registra i descriu la participació d'una persona, organització o interessat en un esdeveniment. A mode d'exemple, una entitat que organitza un esdeveniment podria voler saber si les persones inscrites necessitaran traducció simultània, si es quedaran a dinar o fins i tot si més enllà d'haver confirmat la seva participació, finalment han assistit o no a l'esdeveniment. Tots aquests aspectes i molts d'altres que poden ser d'interès es gestionen mitjançant el mòdul d'inscripcions. Les inscripcions de persones, organitzacions o interessats a un esdeveniment poden dur-se a terme de formes diferents. Des del propi mòdul d'inscripcions pot crear-se un registre, però hem de tenir en compte certs detalls. El camp nom s'emplenarà de forma automàtica. És obligatori indicar l'esdeveniment al qual es vincula la inscripció i un dels 3 elements que poden registrar-se: persona, organització o interessat. El camp data d'inscripció serveix per analitzar la resposta, però també per prendre determinades decisions basades en l'ordre d'inscripció. El camp estat detalla si el registre en qüestió està convidat o no, si ha confirmat la invitació, si l'ha rebutjada, si està pendent de confirmació i a posteriori detalla si realment va assistir o no. El camp assistents és obligatori i tindrà per defecte valor 1. Es pot indicar qualsevol valor superior si és necessari. Aquest camp indica que per a cada inscripció pot haver més d'un assistent. A més dels camps esmentats, hi ha d'altres com el tipus de participació o el de necessitats especials que permeten afegir informació útil a la inscripció. També es pot crear un nou registre d'inscripcions des del subpanell d'inscripcions de la vista de detall del registre de l'esdeveniment, de la persona, de l'organització o de l'interessat. En aquest exemple veurem com crear la inscripció des del subpanell d'inscripcions del registre de la persona. Per això hem d'accedir al registre de la persona que volem inscriure i buscar el subpanell d'inscripcions. Un cop allà i a través del botó nou, crearem el registre. Com podem observar, els camps que apareixen són els mateixos que en la vista d'edició del mòdul d'inscripcions, de manera que per completar-lo haurem d'emplenar els mateixos camps. Una altra manera de crear registres d'inscripcions és a través d'un formulari web que elabora el propi CRM i que permet que els assistents a l'esdeveniment s'inscriguin personalment.
La creació de formularis la podreu trobar al vídeo específic sobre formularis. També és possible crear una inscripció a través de l'opció Afegeix llista de públic objectiu. Aquesta opció és útil sobretot per a esdeveniments en els quals els assistents són un conjunt de registres ja identificats, cursos, sessions terapèutiques grupals, juntes directives, socis, voluntaris, etc. Poden accedir a aquesta opció a través del menú botó de la vista de detall del registre de l'esdeveniment, a través del botó Inscriu els membres de la llista de públic objectiu. Quan fem clic en aquesta opció, obrim una finestra emergent on podem escollir la llista de públic objectiu pertinent. A continuació, veurem com al subpanell d'inscripcions de l'esdeveniment apareixen els registres que formen part de la llista de públic objectiu seleccionada. Aquests registres que es carreguen al subpanell i que procedeixen de la llista de públic objectiu seleccionada apareixen amb l'estat No convidats. Una de les aplicacions útils d'aquest tipus d'importació massiva és poder realitzar una preinscripció de persones a qui volem convidar, per exemple, els participants d'un curs que té continuïtat amb l'anterior. Per canviar aquest estat, podem accedir manualment a la vista d'edició del registre o també podem actualitzar massivament la informació dels registres, com veiem en aquest exemple. En base a les inscripcions registrades, ja sigui des d'un formulari web o manualment en la pròpia aplicació, la vista de detall del registre de l'esdeveniment mostrarà el nombre d'assistents en els diferents estats del procés, confirmats, convidats o participa, entre d'altres. Després de la celebració de l'esdeveniment i a través de la vista d'edició del registre, s'hi poden actualitzar les dades econòmiques, marcar el seu estat com tancat o anul·lat si fos el cas, o incorporar conclusions que puguin ser d'interès per a esdeveniments posteriors. I a més, els estats participa i no participa permeten marcar quines persones van assistir realment a l'esdeveniment. Si vols saber més sobre el funcionament de Sinergia CRM, subscriu-te a aquest canal i segueix-nos a Twitter i a LinkedIn. Recorda també que trobaràs molta més informació al wiki de Sinergia CRM i que en cas de dubte pots enviar-nos la teva consulta a través del nostre fòrum. Fins aviat!